Els drets humans es defensen prenent partit, no posant-se de perfil. I en aquest sentit sí que ajuda aquesta proposició, senyors de Junts. Cal prendre partit per defensar els drets humans. Jo cada dia, i els hi recomano molt, m'obligo a mirar, per exemple, a través d'Instagram, les imatges en directe a Gaza d'un periodista, molts d'ells assassinats, Mutaz Azaiza, on poden veure els milers de nens i nenes ferides, assassinades, i a moltíssimes persones innocents palestines que mirant a càmera ens criden a nosaltres i ens pregunten: és que no ens veieu? És que no ens veieu? Això ens està cridant avui la població indefensa civil de Palestina. Doncs bé, avui, des de l'Ajuntament de Barcelona, els diem sí, us veiem. Us veiem i no callem. I no només no callem, sinó que prenem partit, prenem posició. I Barcelona recupera la seva tradició de compromís amb els drets humans i avui anuncia que suspèn les relacions amb el govern d'Israel. Prenem partit per defensar els drets humans de totes les poblacions, la de Palestina, la d'Israel i la de tot el món. Per tant, suspendre relacions és un missatge potent que ja han fet molts països, per cert, que ha fet la Sud-àfrica, que va patir l'apartheid, que ha fet altres estats com Bolívia, que estan fent molts països, i que el que és una vergonya és que Europa arribi tan tard. Avui també li diem a la població de Palestina que els demanem disculpes perquè avui les institucions europees ens avergonyeixen. Ens avergonyeixen profundament. I a mi he de dir que no em sento representada i que tant de bo això es modifiqui ben aviat. L'Europa que volem és una Europa realment compromesa amb la democràcia i amb els drets humans i per això s'ha de prendre partit, s'ha de suspendre relacions amb un govern que està cometent genocidi, insisteixo, crims contra la humanitat, fins que es produeixi un alto el foc definitiu, no temporal.